Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Vam vindre ja fa un parell de setmanes així a l'heroi Merlin, que dic jo, Merlin, que és com és. I hem estat així molt a gust, dic, una setmaneta més no faríem allí. Ara que estem en el tema de les aixumeneres i de les estufes, que ja ve el fred, home. Pues sí, claro que sí. Una setmaneta més així estem per a... I tu què saps el teu concurs? Clar que sí, per a saber coses de la comarca, de la Safor, de Gandia, els pobles de la comarca. I com sempre... Lo millor de cada casa si són els concursants. Avui tenim dos equipassos, que això pega un tro, mireu-los, mireu-los. Així a mà esquerra, en la samarreta de la seva falla, falla Alquerieta i Museu Faller de Gandia. Què tal, trio, com esteu? M'alegre molt de veure-vos. Molt bé. I de conèixer-vos. Avui tenim un enfrontament entre... mares i pares d'un col·le contra el col·lectiu Faller, que guanya el millor, però a veure com va la cosa. Ells són Nico, tu estàs molt ben acompanyat, Nico. Tu ets un punyetero bandido, ha vingut en dos icones de la falla. Nico de Nicolás, no tens micro? Agarra uno i digues coses. Tu què fas en la falla, Nico? Perdón? Què haces en la falla, tu? Què faig en la falla? Ah, pensava que no m'entenies. És que no me sents. Gaudir d'ella, també tinc una xicoteta delegació de monument i col·laborem en el que puguem. Molt bé, de categoria. La meva filla és reina de l'art també, així que estem prou implicats. Amigo, ja te diria jo, dic, és que Nico està molt content avui, home, tenint-te la xiqueta allà en màxim esplendor. Sí, venim a disfrutar. Molt bé, i t'acompanyen Jenny i Susana. Què tal, Jenny? Com estàs? Molt bé. Tu què fas en la falla? Pues lo mateix, venim en representació de les reines, enguany m'ha tocat a mi reina de la festa, 2015. Dius, me toca com si t'haguera tocat en una rifa, això és un honor, no? Una cosa és un goig, no? I res, a passar-ho molt bé avui. Molt bé, i Susana, mira quina risa té. Pues igual que ells, jo també vinc a gaudir avui, i igual soc reina de la poesia de 2015 i igual a passar-ho molt bé este any. Mel de Romer, al que tingueu molta sort, que vos vaig molt bé, perquè l'equip en el que s'han d'enfrontar és l'AMPA, associació de mares i pares de no qualsevol col·legi, sinó d'un col·legi del Grau de Gandia, que és el Joan 23. Com esteu, quadrilla? Bien, muy bien. Muy bien, me alegro de conoceros, de que estigueu així amb mi. Està Andreu 1, Andreu 2, no sé qui és l'1 i qui és el 2, bueno, dos Andreus. Com esteu, parella? I enmig està Montse. Com estàs, Montse? Bien, i tu? Com te va la marxa? Tu del Grau de tota la vida no eres, no? Sí, tu no. De Uruguay soy. ¿De dónde eres? De Uruguay, de Montevideo, Uruguay. Muy bien. ¿Río Platense o de otro sitio, sí? De Río de la Plata. Qué bonito rincón del mundo, ¿eh? Es un lugar en el mundo precioso. Río de la Plata, en Uruguay. Muy bien. ¿Y hace tiempo que estás aquí, en Gandía? Desde 2006, más o menos. Fenomenal. Muy bien. Casi 10 años. Chicons, el treball, vosaltres què feu en la AMPA? ¿Qué activitats feu? Pues tota mena d'activitats per tal d'ajudar als xiquets... Ser padre de alumno ja és prou feina. Ja ser pares ja és un títol, no? Inclús estar en l'AMPA i fer faena per si que és del col·le. Sí, que vos faig molt bé, que el que tingueu avui com a premis, en fi, vos aprofite. I sobretot que passem un bon rato, que d'això és del que es tracta. Aixina, que vinga, va. La primera tongaeta de preguntes eren preguntes falleres per a l'Alquerieta i Museu. Nom de falla bonico, això d'Alquerieta m'agrada molt. Va la primera pregunta que diu, com s'anomena i ser ermita? Ermita o alqueria?
que es situa a pocs metres de la vostra falla. Això sabeu, a mi, això vos queda al costat, no tindreu un problema, no? Com se diu? Ermita Alqueria... Ermita Alqueria Martorell. Això és correcte, no? Esteu tots d'acord? Sí, sí. Perfecte. I això per, i per què se diu Martorell? Perquè a mi sé com nom, no? Això té... Sabeu el per què? Crec que és perquè la va com... Bueno, a veure, perquè la va adquirir un al Martorell, crec que és. Correcte, Joan Martorell, home, de la família, això quedava en la família, eh? De Joanot Martorell, efectivament, eh? El nostre autor universal. Segona pregunta, parlant d'esta ermita, sabreu segur millor que ningú que se troba en un estat avançat de deteriorament, però afortunadament l'any passat ja se van a cometre unes millores per tal d'evitar-ho. Quina és la intervenció que es va fer en l'ermita més recentment? Temps. L'ermita de Martorell. El futur museu de Setmana Santa. Lo que m'has dit, perdona? El futur museu de Setmana Santa. De Setmana Santa? Sí. És que no t'escolto, de veritat. El futur museu de Setmana Santa. Un museu de Setmana Santa. Dic una intervenció arquitectònica, en fi, no sé com dir-te, una reforma, com en l'Heroi Merlin, que bé, tu ens hagués de venir a l'Heroi Merlin a comprar coses per fer la reforma, no? Per a fer... Quina intervenció, en aquest sentit, perquè està en un avançat estat de deteriorament, això és el que m'han dit. I li han fet una reformeta, un retoquet, saps on? El teulat. En la teulat, sí senyor, sí, això és el que volien dir. M'ha arreglat el sostre, home, la teulat, digue, home. Sí, efectivament. Algo en la porta s'ha tapiat també, pot ser, també m'han dit. S'ha tapiat la porta o algo? No ho teniu clar. Bueno, igual té. Lo del sostre és el que m'interessava, lo de la teulat, i a la marxa. A veure, anem a veure una imatge que segur que vos pareix familiar. Sí, darrere de sacs de pellets, això és una meravella. A veure, en quin... Vos sona este museu, no? Sí. Sabeu el que és? Sí. Heu fet moltes activitats. Sí. Bé. En quin any es va inaugurar este museu, el Museu Faller de Gandia? El recordeu? Temps? ¿2004? Sí, se crit és perquè... En... Va ser el 2008, abril de l'any 2008. Bueno, una que no, però n'hi ha més. Sí, així n'és. Bueno, n'hi ha més preguntes. Va, anem a la 4, que diu: en quin acte les comissions infantils interpreten coreografies per aconseguir un banderí, bàsicament, si l'aconseguixen? Sabeu, el festival, temps? El festival infantil. El festival infantil musical, no? Perquè, no? Correcte, festival infantil, festival musical infantil, correcte. Pregunta número 5, diu: com li diuen a l'actual pare, bueno, actual pare no, pare és pare actual i tota la vida, el pare de l'actual president de la Federació de Falles de Gandia, que també va ser president de la Junta Local Fallera i molt recordat president. Per cert, temps, sabeu de qui parlem? Pep Lloret. De Pep Lloret, efectivament, de clar que sí, eh? Clar que sí, el recordat Pep Lloret. Sí senyor, anem a veure com esteu de germanats, com esteu de germanor Fallera. La pregunta és si sabeu com li diuen al president de la falla de la Vila Nova. Temps. Alejandro Banyuls. Alejandro Banyuls. Tinc una foto d'Alejandro, ara la posaràs tu. És este home? Sí. Tan somrient, tan estupendo i tan mudat. President de la Vila Nova, efectivament, Alejandro Banyuls. Bon president, eh? Bon xicot, sí senyor. Bé, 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 bé. De moment 5 de 5 per a la falla del museu, Alquerieta, i ara debuta l'AMPA del col·le Joan 23, Grau de Gandia. Bueno, veniu d'este col·le, el Joan 23... Joan 23, home, Joan 23, este home és que es dedicava, temps, què feia? Este home este tenia un... Era frare. Era frare. Important. Un frare important. Més o menys. En l'escala de frares,
De importància seria... Tipo papa. Tipo papa, efectivament. Resposta correcta. Papa Joan 23, correcte. A veure, quins són els orígens on arranca la primera llavoreta d'aquest col·le que és el vostre de l'ER, el col·le Joan 23. Podeu contar-nos la història i recordeu l'any de la seva fundació quan arranca això? 1966. Es va parlar per primera vegada de fer una escola. I com va ser l'arranc d'aquella escola? Recordeu les persones que intervingueren en aquella, les primeres reunions? Doña Milagros Macià, que va ser directora del centre molt de temps, i 4 o 5 persones més, que van unir les 5 escoles que diguem que hi havia a Grau entonces i van fer... Vosaltres no estàveu, sou tan joves que... No? Efectivament. Això també no hi ha nascut. Mos ho han contat. Molt bé, molt bé. I Montse estaria todavía, bueno, seria un projecte allà en Río de la Plata, de sus papás. Sí. Año 1966. Efectivament, doña Milagros Macías del Valle, molt recordada. Efectivament, en el vostre col·le. Molt bé. Així estem veient unes imatges, ens posarà tio José unes imatges, uns moments de la trobada d'escoles en valencià que va organitzar el vostre centre. En quin any el col·le Joan 23 va organitzar la 12a trobada d'escoles en valencià? Ho recordeu? Temps? Va ser un any... Dius, home, és un any... Sempre se te queda. El 2000, no? Ho preguntes com si hagués estat jo en el comitè organitzador. No, primer he pensat 2000, però ella m'ha dit 2004 i m'ha quedat ja... No, me había confundido, creo que sí, que es el 2000. Sí? Sí. N'hi ha consens? Sí. Sí, és suficient consens per a dir que efectivament estem parlant de l'any 2000, correcte? L'any 2000, Font, quan organitzar aquesta edició, la 12 de la trobada d'escoles en valencià del Col·le Joan 23. A més del vostre centre, el districte Grau Platja compta en altres centres d'ensenyament, tant de primària com de secundària. Digueu-nos almenys 2 d'aquests centres. Temps. A veure, Andreu. A veure, l'Institut Elies Vélez Events. Vale. I l'altre... I... Joan 23. Home, sense comptar el vostre. Fundación Benéfico Docente María de los Ángeles Suárez de Calderón. Caram, caram. És que estudiava allí, clar. Per als amics, el Calderón. Deixem-ho ahir en el Calderón. Efectivament, molt bé, faltaria les folles, per dir alguna més, o per fer la resposta completa. Efectivament, sí senyor. El Col·le Joan 23 estava ubicat en una plaça. No recordareu com se diu. Temps. Estava, oi, està. Està. Sí, sí, no, he dit estava. No, està. Es troba, he dit. La plaça, no sé ni el que dic, Garbí, perquè a aquestes hores ja... El Garbí. Garbí, que és un bon vent també, estupendo i molt mediterrani. Efectivament, plaça del Garbí, correcte. A veure, ja preguntant en més detall, no sé si coneixeu els intríngulis del col·le. Maria José de l'Olmo, bona xicota, bona profe. De quin curs és tutora? És tu què? Per cert, que m'han dit que és delegat també de la Federació de Falles. No sé si per el tema faller, així la família de l'Alquerieta té algun contacte. De quarto o sexto? Porque en quinto... Tenéis el telèfon, llamadla bé. De sexto. Toquem-li a veure i dir-li... José, xicona, tu tutora de què... Tutora de quin curs eres? Són xiquets... No són molt majors, eh? No, són xiquets de cine de... O de sexto? Tercero. ¿Os quedamos con? Tercero. ¿Tercero? Por si acaso. Sí. Sexto no. Era. Pues era otra cosa, efectivamente. Era ser. Sí. Tercer de primaria. De tercer de primaria, efectivamente. Sí, es que a volte faig esta broma i agarre. Bueno, pues falla el querieta 5 encerts, la AMPA en l'últim moment hem afegit així. Toqueu-li, si voleu, toqueu-li. És tutora de tercer, efectivament. Vinga, va, anem a la segona ronda de preguntes. Ahí la tenim.
no tindràs que canviar de cotxe, igual. Millor dir, jo el tinc vellet, me vindria bé canviar-lo. Home, però no, un cotxe molt car no podria, perquè clar, les lletres i això. No, home, no. El que jo te recomano, tu fes el que vull, un Volkswagen Polo. Per què? Home, perquè és, anem a veure, és mecànica alemana, és un cotxe menudet, no és un cotxe car, però escolta, té unes prestacions de categoria. De fet, m'han dit que últimament incorpora com a opció el Volkswagen Polo, pots posar-li un sistema de detecció de signes antifatiga. Vas conduint i el cotxe et diu, ojo, si pegues alguna volantadeta, signos antifatiga, i així descanses. On trobes el Polo i la resta de la gamma de Volkswagen? En Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30. Per arrencar esta tongadeta de preguntes, com sempre, el teu taller de confiança, Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Esta primera pregunta, la de Turauto, ja sabeu que és, Turauto està en piles, és en fi, un clàssic del programa, de piles fins a... Ah, quants quilòmetres hi ha? Un col·legi Joan 23, vos sona? Sí, no? La plaça del... Com havien dit que era, Andreu? El Garbí. Del Garbí. Va, de la plaça del Garbí... Mira, mira. Avui no serà de piles. Avui és de la plaça del Garbí... Mira, justament, al Museu Faller. O sigui, tu t'agarres, val? En quilòmetres. Vols que donem sus a... 3 o 4. Dos? Más menos dos, vale. Más menos dos? Línia recta. Ah, bé, línia recta. 3 o 4. Sí, no cal anar, vull dir, no vagis a Xaraco per pegar la volta i això. Vull dir, tu agarres plaça del Garbí, tac, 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 tac. Arribes a Gandia, pam, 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 i arribes al Museu Faller. Tu diries que n'hi ha molts quilòmetres. Marxa de 2 d'error. Quants n'hi ha? 5,250. 5,250. T'has dit del marge, sí senyor, és correcte, és correcte. Hi ha 6,3, però t'has anat un quilòmetre, eh? No t'has anat de molt, eh? Efectivament. 6 quilòmetres, 200... 6 quilòmetres, 300 metres. Tu havies dit 5, 250. D'un quilòmetre t'has anat, efectivament. Teníem 2 de marge. Resposta correcta per a l'AMPA Joan 23. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Pregunta per a la falla al Quirieta. Santi Roca. Bon xaval. Bon xaval, bon periodista, futbolero, esportiu, un dels presentadors del programa de Telesatxa Fort, Deportes con R de Roca. Sí, però hi ha un altre R, perquè són dos, tots són con los Manolos, però de la R. Com li diuen a l'altre? El que no és Santi Roca és Temps, Deportes con R presenten Santi Roca i... Roca i... Roca i Ro... No som molt futboleros, no seguiu l'actualitat del València, del Gandia, no sou futboleros. No, sí. Home, és aquella cosa que... Jo soc de València. S'ha acabat el temps? Rebot per a l'AMPA? Sou futboleros vosaltres? Del València. Del València? Sí. Home, això és ser futbolero, inclús ser xoto. Inclús és una obligació, quasi diria jo. I Ramon Villar? No. A veure, me diuen en realització, ha passat fregant el pal. No ha entrat, no ha entrat, però sí, però... Ui, rozando la cepa del poste, que diria aquell. Rodríguez, Roca i Rodríguez. Miguel Ángel Rodríguez, Santi Roca, Santi Roca, Miguel Ángel Rodríguez. Miguel Ángel, Santi, un abrazo, compañeros. Molt bé, molt bé. Com has dit que era, Ramon Villar? Ramon Villar. No sí, rozando el palo, també tu, Estrugo, és no sé quin palo, el de la bandera, perquè l'ha tirat a... Ramon Villar, molt bé. Un abrazo, Ramon Villar, no saben qui és Ramon Villar, però veamos un caluroso... José Mi Villar, volies dir? O... No, bueno, no sé, un Villar. Molt bé, perfecte. Anem allà, li toca a l'AMPA. Sí, a l'AMPA, dic, a la falla, altra volta a l'AMPA, altra volta a l'AMPA perquè era de rebot, era de rebot, sí, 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 esteu bé, esteu bé. Quin poble es troba més prop de Ròtova, separat únicament per l'autovia, per la CV60?
El més a prop de Ròtova. Temps. Més a prop de Ròtova, separat únicament per l'autovia. Trobem a... Ui, això és un... No, això és la problemàtica aquesta que hi ha en la caixa quan... Espai, no, no, és el tema de... El tema de seguretat. De ganar l'home de seguretat. No passarà res, segurament serà, pues, en fi, una cosa que fa ahir en l'alarma, fa plom, plom. Però bueno, no passa res, ja està. Bueno, estàvem en Ròtova, eh? Vale, pues. No, tu. Vale, Alfauir. Sí, senyor, resposta correcta, molt bé, molt bé. Estàveu tots d'acord? Efectivament, estem parlant d'Alfauir, molt, molt propet, efectivament, de Ròtova, únicament separats per l'autovia, per la CB60. Ara sí, pregunta per a la falla. Al Querieta Museu. Molt bé, en Oliva Nova anem a Oliva. Val? Oliva Nova, a més de futbol, futbol i golf, es practica un altre esport. Allà, doncs, inclús s'han concentrat en alguna ocasió equips de primera divisió. Llevant Unió Esportiva, si no recordo mal, un any, i golf, perquè tenen unes instal·lacions de golf estupendes. Però un altre esport, quin? Quin? La equitació, crec. La equitació. Dis-li equitació, dis-li... Hípica. Efectivament, sí senyor. Correcte. Equitació hípica. Fan el Mediterranean Equestrian Tour. Ese campionat, i per allí han passat. Mireu, un campionat de salts d'estos, en fi, molt estupendo. Ja ha vingut personal així a Montopijo, Sí, sí. El Cayetano, Dirujo, sí, sí. El fill de la duquesa de Alba. Ui, la infanta Cristina. Però esto era antes de lo, de lo del tema, saps? Això, ara igual ja no vol vindre. Bueno, anem a la pregunta número 5, que és de lo que es tracta. Anem a veure esta imatge. És una flor, val? És una flor, però pregunta de valencià de la terra, de valencià normatiu. Això en valencià, esta flor, com se diu? Rosellers. Sí, senyor. No tot el món sap que l'amapola, lindíssima amapola, efectivament, és una rosella, sí senyor, molt ben dit. Correcte, i punt per a l'AMPA. Joan 23, efectivament, Parlem de rosella. En castellà, amapola, en aquella cançoleta tan coneguda. Pregunta per als fallers. Quin mercat tradicional s'ha recuperat a Gandia fa penes... La Misaeta o Misaeta i mitja o... El Mercat Municipal del Prado. Molt ben dit. Sí, sí, és municipal, no? No sabia si és... Sí, és municipal i aixina. Efectivament, el Mercat del Prado. Encara que el sabor del Prado... Ara sou molt joves, no sé si l'heu conegut, als anys 60, en les motocarros, era molt bonico. Allò feia una olor a cebes. Hi ha productes de la terra, i albergines, allò era una meravella, camions, allò era meravellós. Meravellós, era un mercat d'abastos realment molt important. En els 60, en els 70 encara ho hem conegut, i ara és una cosa molt més... Ahí han posat uns gastrobars, ahí de categories, és allò, un supermercat molt guapo, Sí, sí, fet una reforma molt xula, molt bé. Si parlem, Joan 23, de Miguel Fau Sol de Vila, Salvador Castellà, o David Rivas Gassent, és la delantera de... No, no és la delantera de ningú equip. Són alcaldes, però són alcaldes de Beniflà, Beniarjó, Oliva, Temps. Miguel Faus, Salvador Castellà, David Rivas, que sonen com a alcaldes de Beniflà, Beniarjó, Oliva. El Faus, Salvador Castellà o David Rivas. Sonen bé com a tripleta atacant del Borbotó, però no, són alcaldes de... D'Altos. De on? De Beniarjó. De Beniarjó. Per dir, a veure si l'encerta i si l'encerta l'endivine. No és correcte, ja rebota. Són alcaldes de... Han sigut, o de són... De Beniflà. Tenim ni idea. Confesseu-ho. Bueno, jo també confesso que no els coneixia a tots. Són de Beniflà, efectivament. Han sigut o són alcaldes de Beniflà. Havien desestimat Oliva amb bon criteri. Efectivament, Beniflà. Pregunta per al quadrilla fallera. Molt bé. Els fallers de l'Alquerieta. L'associació Art i Més de Gandia
ha realitzat una exposició al Palau Ducal que van poder admirar fins al passat 7 de novembre. Es tracta d'una mostra tèxtil de peces realitzades en retalls. Sabeu aquella tècnica de retalls de diferents peces? Això les iaies ho feien molt bé. Feien uns coixinets molt bonicos o uns cobertors de les a talls iguals a quadradets cosits de forma artística. Com se diu esta tècnica? Temps. Com és coneguda esta tècnica? No me digueu que no teniu un cobertor, eh? Fet aixina de quadradets, tot variadet, aixina. Crec que patchwork, però no estic... Lo que has dit? Patchwork. Patchwork, senyoreta, efectivament. Així es coneix esta tècnica. Patchwork. Este nom anglès, no sé si hi haurà alguna variant, en fi, ja ho en valencià, però és coneguda efectivament com patchwork. No me digues que una mesa camilla no queda, estupendo, un cobertoret. No soc molt fan del patchwork, sincerament, però queda bonic. Molt bé, ei, tenim un empat, entre la Falla i la Crieta, 9 punts, i l'Ampa Joan, 23. La cosa està emocionant, en tot lo alto la emoció, i ara anem a la... Ara anem a lo de reconeixes el poble, que està... Ojo al dato, anem a... No, és que no m'hi veig, és que no m'hi veig. I per això m'he fet aquestes ulleres, però clar, no m'he anat a qualsevol lloc a fer-me les ulleres. Hombre, no, m'he anat a Vision Audio. Per què? Perquè de marca, de categoria. Però mira, és que te vaig a dir l'oferta que n'hi ha. És que jo, és que ni me la crec. I mira que m'he anat a comprar-me. Les diu, mira, tres ulleres de moda. Tres. Cristals antireflectants, inclús tres ulleres, tres parells. Jo necessites per al cotxe i això. Tres, quant diries? 99 euros, home, i de marca, de categoria, che, per l'amor de Déu, això on està? Vision Audio, sempre vos ho dic, està en Benissuai número 2 i en el Grau de Gandia, en el carrer de la Mare de Déu, che, m'hi veig de categoria, ara. Ara que ve lo de reconèixer el poble, sabeu lo que és, no? Que mirem el poble a veure si el coneguem. Vinga, va, tira-li. Dius, és un poble gran de la Safor? No, és dels grans. No és molt gran. Si feres una relació dels pobles de la Safor, posaries, segons com feres aquesta relació, al principi? Sí, sí. A veure, lleveu les mans del botó. Sí, que no us ho he dit, no us heu explicat les normes. Però efectivament, perquè jo he de dir temps i ara és quan... Sí. I voles temps? Ampa. Ampa sona molt raro. Jo en 23 vos diré perquè Ampa sona... Igual que ma mare. O què? Ma mare diu Ampa també. Ampa de Amparo. Molt bé. Quin poble és? Vilallonga. No, no és Vilallonga. Vilallonga. Per què és? Esteu en temps, no teniu problemes. Tu? Alfauir. Ah, pues. Heu anat a Alfauir? No festejaràs tu en Alfauir, Geni, no? O sí? Bueno, diu no. Correcte, efectivament, estem parlant d'Alfauir. Correcte. Bé, i d'Alfauir ens n'anem a... A on anem? A veure si reconeixes este poble. No, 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 quan diga temps, per favor, i lleveu les mans del faristol, si sou tan amables. Lleveu les mans del faristol, per favor. Faristol o atril. Mira, el forn, sí, home. Temps. Falla. El Moïnès. Heu anat al Moïnès molt? Sí? Teniu família per allí? Sí? Sí. L'heu conegut? Molt ràpidament. Per què? Algun racó? Som especialistes. El què? Som especialistes en molts pobles. Sou especialistes en este poble? I això, a veure, explica'm això, Nico. Que ens agrada molt visitar els pobles de la comarca. Però que feu una ruta d'almorzars o...? Perquè fem molta bicicleta i tots els pobles de tota la comarca. Mira, teniu fama ciclistes de parar a almorzar i ven almorzar. No, nosaltres no parem, la nostra penya no parem a almorzar.
Molt bé, sí senyor, sí senyor. Estem parlant d'Almoines, que el recorre molt en bicicleta Nico. A veure, ens queda un tercer poble. Quin és, a veure? Sou de, clar, sou del Grau, de Gandia i això, no? Sí, no? No queda lluny. Mira. Temps. La falla. Què és això? Quin poble és? Rial de Gandia. Esteu d'acord els tres? No. Puc per menys que felicitar-vos, eh? Sí, sí. Heu reconegut que ha hagut un moment que el polígono, perquè el polígono pot ser assegut, el polígono. Sí, l'entrada. Sí, perquè l'entrada, eh? La redona, aquestes marques roches que n'hi ha ahí, aquestes cultures roches. Correcte. Sí, sí, heu estat molt ràpids. Efectivament. Això fa que el marcador, bueno, ha pegat un acceleró, eh? La falla la Querieta, però 9 per 12. 9 per 12 significa que la falla del Museu de la Querieta ho té tot fet. Ni molt menys, perquè ens queda la gran final. 10 preguntes a cara de gos. Cara de gos? Sona molt lleig. No? Ai, sí, sí, estem en la final, les 10 últimes preguntes. I sí, efectivament, estem en l'heroi Merlin. Al costat de les estufes, que ja ve l'hivern. Vinga, va. La pregunta, ja sabeu, és, pam, jo dic temps, apreteu i a la marxa. Platja, a veure, pregunta per un municipi de la Safor, heu de dir la resposta, és un municipi, val? Un poble, un municipi de la... Poble important de la Safor, on està la platja de l'Aigua Morta, temps. Aigua Morta, platja d'Aigua Morta, on està? On està esta platja? Oliva. Oliva. Sí senyor, resposta correcta. Platja d'Aigua Morta a Oliva. Punt per a la falla l'Alquerieta. Bé, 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 bé. Segona pregunta de la final. Vale. Gandia. Parlem d'una... Busquem una persona de Gandia que va encapçalar una llista, encapçala una llista per a les pròximes eleccions d'un partit polític. I la persona que busquem és qui encapçala la llista del PSOE. Temps. Joan 23. Del PSOE. Qui encapçala? Qui és l'alcaldable? Lídia Morant. No? Està si assegut al palo, primo. Rebot. Rebot. Diana Morant. Què? Diana Morant. Diana Morant. Ui, esta sí que estava ahí a punt, efectivament, Andreu. Esta sí que s'ha entregat del palo. Lídia, ah, és la nadadora. Ah, clar, Lídia Morant, efectivament. I és del PP? Ah, no ho sabem, si és del PP. No és del... Lídia, un abrazo, Lídia. Lídia és una, efectivament, una estupenda esportista. Està ahí a punt. Sí, sí, sí. Bueno, Diana Morant. Diana Morant. La pregunta número 3. Molt bé, si venen també en els carros. A veure, vegem esta imatge. Potser reconegueu que es tracta de l'edifici conegut com l'Alqueria del Duc, que acull actualment el CDT de Gandia. CDT. Què significa? Temps? Què significa? Centre de Desenvolupament Turístic. Això directe. Per la quadra. Per l'escaire, millor dit. Sí, efectivament. Bueno. Centre de Turisme, Centre de Desenvolupament Turístic, CDT. Centre d'Alqueria del Duc. Correcte, punt per a Joan 23. Busquem un personatge. Un personatge que va morir perquè li caigui una flor de gesmil. Temps. Qui és? La Delicà de Gandia. Correcte. Correcte, no se vos sent, exacte, costeu el micro. La Delicà de Gandia. Al Festival d'Eurovisió, efectivament, parlem de la Delicà de Gandia. És que li va caure una flor de gesmil.
Sí, però és que... Era de la col·legiata. És que, collons, és que era de la col·legiata. És que estava feta en pedra. Efectivament, sí, senyor. Correcte, punt per a Joan 23. I la pregunta número 6... La número 5, perdó, diu... A veure, anem a posar una imatge? La posarem... Què vols, José? 10 segons, Susa? Vale, posem 10 segonets. Vinga, tira-li. 1, mireu-la bé, 2, 3, 4, mireu-la bé, 5, 6, 7, fixeu-vos en els detalls, 8, 9 i 10. Plop. En la part superior de l'escut heu vist... L'estel. Heu vist la corona de quantes puntes té? Falla? Quantes puntes té la corona? 6, crec. No és correcte, rebot? 5, pot ser? Pop, perdó? 5. Quantes? És una corona ducal, que tindré 5. 5? A veure, a veure, mirem la imatge. Podem posar la imatge de nou? Una, dos, tres, quatre i cinc, efectivament. 5 puntes, 5 rosetons finals, val? Val. No sabia ni el que contar, si les perles o les puntes de l'estrella, efectivament. Havia que fixar-se, eh? Sí, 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 correcte. 5 puntes, efectivament. Això és perquè és ducal? No, ha sigut de potre. Te ho acabes d'inventar. De potre. Ah, vale, molt bé. És una... Però és una corona ducal, eh? És una corona ducal, però no pel fet que sigui ducal ha de tindre 5 puntes necessàriament, no? Correcte, molt bé. A veure, la pregunta número 6. A veure, parlem de la planta de transferència de residus de la comarca, que es troba a on? Temps. Falla! A on? A on? A on? A Ròtova. A què? Ròtova. Sí, efectivament. A Ròtova. Els xicones confieu molt en Nico, eh? Feu bé. La planta de transformació de residus comarcal, efectivament, es troba a Ròtova. Bueno, bueno, bueno. Parlem per un... Parlem d'un home, parlem d'un alcalde, com li diuen a l'alcalde de... Ah, de moment la falla va 15 per 12. Podeu recuperar? Sí. Pot recuperar encara Joan 23. Parlem del nom d'un alcalde, l'alcalde de... Miramar. Temps. Ai. Andreu? En el cognom me val. Asensio, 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 Llorca. Palo. Teixit com en sacacorxo, nano. És una cosa, Asensio, Llorca. Asensio, un abraç. És la resposta correcta. Asensio Llorca és l'alcalde de Miramar. Sí, senyor. Asensio Llorca. 15 per 12. Anem 15 per 12? No pot ser. 15 per 13, vale, 15 per 13. Vale, que m'havia descomptat. M'havia descomptat, perdoneu. 15 per 13 i ens queden 3 preguntes. Encara li poden pegar la volta a Joan 23. 15 per 13 i queden 3 preguntes. Vale, la número 8 de 10 diu... Parlem d'un sant, parlem d'una relíquia, d'un sant que cura la tos, temps. Sant? Sant Andreu i Vernon? No, rebot. Sant? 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 Sant Blai. Gloriós, efectivament. Sant Blai. Ja diu el refrany, efectivament. Sant Blai Gloriós. Blai en Potries, en seu porrat, molt conegut i reconegut. Policia local de Gandia. Uniforme de faena. De quin color, temps? Falla? Quin color? Blau marino. Sí, correcte, efectivament. De color blau marí. Té algun detall de color blau? Efectivament. I l'última pregunta és... L'antiga fàbrica de la seda. Que està a on? Temps. Falla. Almoines és la resposta correcta. Molt bé. Ara, en quin final d'etapa... Ai, les mans sí que fa mal, eh? Sí, que és fort, eh? No, el botó no mossega, però... Si li pegues molta ceba, efectivament. Rush final, que dirien els esportistes, els esportius també, de la falla, l'Alquerieta. Estupendo, fa que l'AMPA de Joan 23, 13 punts, després d'una estupenda participació, que se celebra en este so de sirena tan estupendo,
mentre que la falla Alquirieta Museu Faller, 18 punts, guanyadors de l'edició d'avui. Enhorabona, xicons, molt ben fet per part dels dos equips, molt ben jugat per l'AMPA, Joan 23, fins a l'últim moment, hi ha hagut un sprint final de la falla Alquirieta i s'han portat el gat a l'àvia, i els 18 punts. Aixina és que després de l'enhorabona, ara ve lo boig i este està pare regals. Vinga, va! B, 3. Això es comença bé, eh? Un spa relaxant per a dos a l'hotel Bairen. Un altre. A 7. Bueno, clínica dental, tindrà molt de gust que aneu. Joan 23. D, 5. Vinga. Amigo, empatado. Eliges tú la compañía, ¿eh, Montse? Molt bé, trieu vosaltres. C4. C4. La mítica cistella de Expo Prado, ben completeta, ¿eh? G2. Ah, no, una, no, dos. Joan 23. E3. Tres. Ah, pues. Jo me puc demanar una? D'Expo Prado, també? Trieu vosaltres. Vale, venga, marxando. F7. Què has dit? F7. Marchando. A sopar, muy bien. B6. No sé qué tal dormiu en el vostre coixí, pero en un visco elástico. ¿Volies comprarte uno, Nico? Vale, pues ya sabeu. Això és 23. D4. De 4. Què vamos ben dia ara amb massatge? Vamos, va. Al Crieta. C1. Tu dius que te quedes en el coixí. El de la parella. Absolutament. Vinga. A2. Podem fer una guerra de colchones, d'almohades. No, d'almohades. Jo sí, jo si me doneu uno, un coixí me veniria de categoria. Joan 23. F5. Vamos a ver. Mira, ho teniu propet, eh? En l'Heroi Merlin, un xec de regal, per al que vulgueu, de 20 euros. A veure, falla. Alquirieta. G7. Ah, havia sentit un viatge. Era maquillatge. Bueno, tampoc està mal. D7. S. Mira, 20 eurets en l'Heroi Merlin. Escolta, dona molt de sí, 20 euros. El dia massa, 160. Tenim que fer reformes. Molt bé. I l'últim per a Joan 23. C3. C3. Mira, que va donar-hi a Marc. Són bona gent. Van de sopar de categoria. Que anem de sopar. I de ball, de categoria.
Montse, Andreu 1 i Andreu 2, molts abraços i besos per al col·le, per a l'AMPA. Va bé? Teniu algun projecte així immediat? Segur, no? Sí, tenemos lo que hemos juntado hoy, lo rifaremos y eso con lo que saquemos para los niños de quinto, para sexto y cuarto que se van de viaje, y un saludo para el director y todos los padres del colegio también. Cuarto, quinto y sexto de viaje. Sí, se van. Genial, también. Sí, muy bien, sí, es que lo paséis muy bien. Bueno. Molt bé, chicos, ha sigut un plaer. I la falla que dieta, que anem a fer? Una festa aquí per tot l'alto? Bueno, els coixins per a Nico, això sí, eh? A mi sí, els coixins tenim uno per cada un, no els podem marear. Nico, Jenny, Susana, un plaer. Molts besos per a la falla, que té un passat de categoria. Fem un aplaudiment, feu-se-lo vosaltres perquè vau fer de categoria. Joan 23 del Grau de Gandia, el Querieta i Museu Faller de Gandia. Mua, besos, i per a tots vosaltres també. Tornem la setmana que ve, com sempre. I tu què saps? Adéu a tots. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.